Avui farem un motor homopolar. Els objectes són una pila, un imant de neodimi i un tornill i un cable elèctric. El que farem avui serà juntar aquestes peces, sisplau, juntar aquestes peces, i el que farà aquest motor serà que giri. Tachan! Bon dia, avui farem l'experiment de la gàbia de Faraday. Per fer aquest experiment utilitzarem un mocador que aparentment sembla normal, una ràdio, una bossa de color blau, una bossa de paper de color blanc i una capsa, com molt bé diu la Natàlia. Per fer aquest experiment, primer obrirem la ràdio i Natàlia la posarem la capsa. Mirarem que si fem això se sent. Al tancar la capsa, no se sent. D'una capsa de ferro no se sent. I en canvi, si la posem dins d'una capsa de paper, la posem dins d'una bossa de paper, sí que se sent. I dins d'una bossa de plàstic blava, també se sent. També es continua sentint. Fluixet, però se sent una mica. Aquest va ser. I dins un mocador, però en canvi, si posem dins d'un tovalló que aparentment és normal, un tovalló que podríem trobar en un restaurant, si la tanquem bé i esperem una mica, no se sentirà. Com feu comprovar, no se sent. I perquè això, el que passa és que aquest retard és perquè les ones van més lentes del que voldríem i ara, en canvi, quan obrim, a l'estar una estona així, ja se torna. Com és? Ja se sent. Se sent, però poc. Mira. Però, pala. Se sent? Per aquí surt el so. Ara farem un experiment amb un imant, un tub d'alumini i un tub de plàstic. Si posem l'imant amb aquest tub de plàstic, l'imant tardarà menys amb això. Menys amb això. Ara calcularem quant tarda. Arriba quasi n'hi ha un segon. I en canvi, amb el d'alumini, triga 1, 2, 3, 4, 5 segons. El passar posa en moviments els electrons de l'alumini. El passar l'imant per aquí posa en moviments els electrons de l'alumini. I com l'alumini té més electrons que no el plàstic, triga menys en baixar l'imant. Els humans som conductors. Transmet l'electricitat entre nosaltres. I per això us hem portat un experiment en el qual podem demostrar que els humans som conductors. Ara ens agafarem tots de les mans i l'Alexander tocarà una part del circuit i l'altra l'Arnau. I com que som conductors... I si deixa el Sander, no fa res. Torna. I tot per avui. Adéu. Telenotícies Power Express. Acció. Hola, avui us anem a presentar l'experiment del tub metàl·lic. Els meus companys us ensenyaran el procés. Primer, agafem la barra de plàstic i podem comprovar que l'imant no s'enganxa. Ara anem a cronometrar quants segons tarda. Preparats? 72 mil·lèsimes. Centèsimes.
Cosa molt I ara ho provarem amb el tub metàl·lic. Com ara veureu, quan tirem l'imant per al tub metàl·lic augmenten els electrons i formen una inducció electromagnètica, que vol dir que tots els electrons van fent com una forma d'espiral i per això l'imant baixarà més lent. Ja? Cinc segons amb 68. I aquest és l'experiment, gràcies. Acció! Hola, ara us ensenyarem què és un motor homopolar. El motor homopolar es forma a base de un clau, un imant i una pila i un cable. Què és un motor homopolar? El motor homopolar funciona a base dels electrons que dins de la pila comença a donar voltes i gràcies a això l'imant pot arribar a girar a 10.000 revolucions. I ara us ho anem a demostrar. Veus? Com veieu, l'imant comença a girar. Bueno, i el clau. L'imant i el clau estan girant. I aquest és l'experiment que us volíem ensenyar. Acció! Ara us presentarem l'experiment de les gàbies de Faraday. Tenim un mocador, un paper, plàstic i alumini i una gàbia de ferro. Ah, i una ràdio. Què sona? Si posem la ràdio dintre d'un paper alumini i plàstic, veiem que la ràdio encara sona, però més o menys. Si la posem dintre d'una capsa metàl·lica, la ràdio no sona, perquè les ones no traspassen el metall. En canvi, si la posem dins d'una bossa de paper, sí que sona perquè les ones passen. I si posem la ràdio en aquest mocador, sona. No sona perquè aquest mocador està fet de fils de plata. Què són? I això és la gàbia de Faraday. Acció. L'experiment que farem es diu la llimona com a connector. Tenim una llimona, dos posa llimona, a coure i zenc, un altre cop coure i zenc però amb un connector, un ganivet i un rellotge. El primer que hem de fer és tallar la llimona per la meitat. A continuació, agafem un de coure i un de zenc i al revés. Vale. A continuació, lliguem el de aquest, vale? El de coure amb el de zenc i el passem per aquest petit forat que hi ha aquí. De zen també com llavors el rellotge ja va. Acció! Avui farem un experiment amb humans conductors. Demostrem científicament que l'electricitat pot traspassar els humans.
el circuit que està tancat amb aquestes dues parts de... hem de ferro, si el circuit no estigués tancat, ni faria més per ningú. Cada paret d'aquests de ferro emiteix electricitat, o sigui, ajunten els dos electricitat. Bueno, ens estem posant les... Bueno, estem fent el circuit tancat perquè funcioni. Si fos un circuit obert no funcionaria.